En local de Canovelles ha assolit la majoria d'edat. Per celebrar els 18 anys d'aquest espai, les entitats i els col·lectius que l'han fet créixer s'han encarregat de fer una programació ben completa, amb tallers, música, espais infantils o futbolí, entre d'altres. Un reflex de la realitat diària d'aquest equipament que ha vehiculat moltes de les iniciatives dels joves del municipi. El local té una cosa més xula que el nom, és el cognom, que és Centre Municipal d'Iniciatives Juvenils. I aquí és un espai on la gent jove intenta fer les seves propostes de tot tipus. Des d'estudiar, que ara estem a l'aula d'estudi, fins a concerts, fins a teatre, tallers, el que la gent proposi i tingui ganes de fer. Amb els anys, el local ha anat creixent. Actualment és un edifici de 4 plantes per on hi passen diàriament una mitjana de 150 persones i on des de fa 18 anys s'impulsa el desenvolupament personal dels joves. Des de sempre s'ha treballat molt la dinàmica de motivar a la gent que entra nova perquè s'organitzi i perquè vegi quines són les seves necessitats i treballi per aconseguir-les. Els usuaris esperen que aquest espai continuï durant molt de temps sent un motor de cohesió i permeti seguir treballant amb la societat des de la base. L'important que hi sigui local és voldrà dir que el teixit associatiu de Canovelles i la gent de Canovelles segueix mobilitzant. Jo crec que és important des d'aquí fer una crida a les estamentos més altos perquè se n'adonguin que això és una cosa de la qual mamem tots, i més un poble com Canovelles, que té una realitat social doncs, complicada. L'aniversari ha comptat amb un munt d'activitats i amb moltes persones que han volgut felicitar el local, fins i tot algunes que en van formar part en els seus inicis i que ara tornen a creuar les portes d'aquest edifici, acompanyats dels seus fills.